Avui també hi ha hagut ple a Santa Margalida. Unió Mallorquina a l'oposició ha denunciat que tècnics de l'Ajuntament estan cobrant sobresous molt elevats en formes d'hores extra. A la sessió, el partit ha afirmat que es paguen hores extra a alguns assessors pròxims a l'equip de govern de manera injustificada. El Partit Nacionalista Margalida també ha denunciat que siguin els càrrecs de confiança i no els funcionaris qui realitzin aquestes hores. Joan Monjo, portaveu d'Unió Mallorquina, ha parlat fins i tot de la compra de voluntats en dobbers públics. A tot això, el Val assegura que si es fan hores extra és perquè són necessàries i que totes són justificables. Se paguen gratificacions i un excés d'hores extres a determinades persones, no a tothom, ni molt manco, però d'unes quantitats escandaloses. Les hores que fa el personal de l'Ajuntament de Santa Margalida estan més que justificades, si no se poden anar a veure intervenció mateix, i el que està ben clar és que els tècnics d'intervenció han de fer els informes, però els polítics a vegades han de prendre segons quin tipus de decisió.